La Vall d'Aran és una vall situada al nord-oest del nostre Pirineu que es configura al llarg del riu Garona. La sortida fàcil i natural de la vall és seguint el riu per l'anomenat Pont de Rei, cap a França. Pel sud es va crear una entrada artificial, el túnel de Viella, un túnel que va ser inaugurat l'any 1948. Un altre dels accessos a la vall és pel capdamunt de tot, pel Port de la Bonaigua, que comunica amb el Pallars Sobirà. L'aspecte actual del relleu aranès és sobretot el resultat de l'acció erosiva de les glaceres de 400 metres d'espessor que cobria la vall durant l'època quaternària, fa uns 2.000 milions d'anys. D'aquesta erosió sorgiren els circs glacials i les valls en forma d'U. L'eix principal és el riu Garona, que neix a Saboredo, recorre 48 quilòmetres per la vall abans d'entrar a l'estat francès i desguassa l'Atlàntic per Bordeus. Fa de col·lector d'una sèrie d'afluents que discorren pel fons d'un seguit de petits valls. Es diu que l'Aran és un vall de valls. Hi ha a la comarca també les capçaleres de la Noguera Pallaresa i la Noguera Ribagorçana. El paisatge aranès varia força des de l'arbreda acollidora fins als cims més hostils. A la Vall d'Aran hi ha, mal comptats, uns 200 llacs. Té una superfície de 633 quilòmetres quadrats i ocupa l'1,9 de l'extensió de Catalunya. Les abundants muntanyes són formades per roques de naturalesa calcària i silícia. Són roques que van sofrir forts plegaments fa més de 280 milions d'anys. El clima és de tipus atlàntic, amb precipitacions freqüents de pluja i neu. L'abundor d'aigua proporciona a la vall la seva aparença característica, una verdor intensa de tonalitats molt variades, dels extensos boscos als inacabables prats. Les temperatures són baixes la major part de l'any. A la confluència del riu Nere amb la Garona hi ha Viella, l'antiga Betula romana, capital de l'Aran. Ocupa el centre geogràfic de la vall. Una petita ciutat de serveis que en època de vacances s'atapeeix de turistes i de viatgers que fan d'aquesta vila el seu punt de partida per nombroses excursions. La casa de la vila conserva una notable porxada de l'antic edifici, molt modificat els darrers anys. L'edifici més interessant de Viella és, sens dubte, la notable església parroquial de Sant Miqueu, a la plaça de l'Església. Inicialment havia estat una petita capella del castell que hi havia hagut aquí. Al segle XVI s'afegí la torre campanar de 8 cares i es transformà notablement l'església. Oberta a la base de la torre del campanar hi ha la portalada original. En el timpà hi ha representat Sant Miquel, titular de l'església, la creació de l'home i la flagel·lació. Té 4 arquivoltes apuntades plenes de figuretes en relleu que representen el judici final.
En el mur lateral dret del pòrtic hi ha un relleu romànic del Crist. Al centre del temple, darrere l'altar major, hi ha un retaule gòtic de fusta policromada amb 13 taules. Al centre, Sant Miquel, custodiat per Sant Pau i Sant Pere. Aquesta és una reproducció d'una talla de la Verge de Mitjaran que va ser destruïda el 1936. És notable també la pica baptismal romànica amb decoració floral, però la peça més important de totes és un bust de Crist procedent d'un grup del Descendiment que es venera a l'església de Mitjaran. Viella és avui una ciutat de serveis que el turisme, sobretot de la neu, ha transformat notablement. Té tota mena de serveis. L'especulació ha fet que els habitatges s'extenguin al llarg de la carretera que creua la vall i que arribin ja a les portes dels pobles veïns. La vila de Viella, de carrerons estrets, conserva cases antigues amb les típiques teulades i balcons propis d'aquest país. Aquest casalot gran corresponia a una família adinerada. És la Casa Rodés, construïda el 1608. A pocs metres d'aquesta casa hi ha l'antiga torre del general Martignon, construïda al segle XVII. Des del 1984 acull la seu central del Museu de la Val d'Aran. En les seves 3 plantes s'hi ubiquen un magatzem, un taller de restauració, un centre de documents, una àrea administrativa i l'exposició permanent que ara visitarem acompanyats d'una guia del país. Aquí vostès poden veure la maqueta de la vall. La vall al nord amb França, al sud i a l'est amb Catalunya i a l'oest amb Aragó, Osca. Vostès ara estan aquí, que és Viella, capital de comarca. Les comunicacions actuals són el port de la Bonaigua, el túnel de Viella que creua aquesta muntanya nord-sud i a través del port de la Picada també es comunicava per aquí, l'Artiga de Nit cap a Benasque. Tot això és la cadena del Pirineu. Pensi que sense aquest pas artificials els aranesos quedaven aïllats totalment a l'hivern, perquè això era pas de ferradura, és l'antic port de Viella. Bé, vostès saben que a la Vall d'Aran tenim un Consell General, va ser abollit el 1834, recuperat el 17 de juny del 91, és en autonomia en petit dintre l'autonomia de Catalunya. Doncs el Consell General es composa pels terçons de la vall. La paraula terçon en aranès vol dir trossos. Hi ha 6 terçons, que són el terçó de Pujolo, Arties Garós un altre, Castiero, que és el centre, un altre, Marcatosa, la Irissa i 4 locs, que és el Baix Aran. 2 membres de cada terçon, depèn com se divideixen, formen el Consell General. Doncs nosaltres, com votem les municipals, que ara votarem, votem el Consell General. El partit majoritari després vota la màxima autoritat, que és el síndic. Cada conseller tenia una clau. Si no hi eren els 6, no es podia obrir l'armari ni treure cap document, m'entén?
Llavors, si en faltava un, no es podia obrir el mar, hi havien de ser els 6 per poder obrir. Doncs també elegien el Consell General amb aquesta mena d'arca que veuen aquí. Doncs les bosses morades perteneixen a cada terçó, barrejaven boletes de cada bossa, ficaven el nom en paper, introduïen en un farodet que es diu rodolins i elegien el Consell, no? Per poder, o sigui, agafaven un nano de 10 anys, després sortia a les 7 de matí a missa, ho feien a l'església de Viella o amb un altre que hi ha on és l'Hotel Internacional que es va cremar. Bé, per poder fer part de ser elegit el Consell General tenia que ser una persona que hagués complit 30 anys, que hagués participat a l'administració, que no tingués cap defecte físic, que es fos casat i que sigués elegit i ben vist pels caps de família, pels pobles. Aquesta altra en tenia 3. Una clau la tenia l'alcalde, una altra el notari i una altra el jutge. Doncs, si no hi eren els 3, arribava el jutge i mirava si havia sigut forçada l'arca aquella. I llavors, si no hi eren els 3, havien d'esperar mitja hora i si no havien de fer soltar el pany. Allí, en aquella vitrina, és tot el procés de la llana. La senyora de pena una nave portava mocador, de pena una nave portava caputxa. Després veuen que té unes claus penjades al costat. Això vol dir que era mestressa de casa, que havia de portar el pols de la casa, perquè durant l'hivern les dones araneses havien de treballar molt, cuidar els fills, portar la casa, perquè els homes sempre sortien a treballar a França. O bé a les Landes, pel bosc, tallar fusta, o bé al port de Bordeus, tornaven en primavera per guanyar una mica de diners, perquè tenien una vida molt dura, esclava, o els vendímies, com ho diuen en català? La brema. La brema. Bé. També hi ha al museu 2 talles molt interessants de finals d'època romànica. El Crist de l'església de Sant Tomàs de Caserill, imatge de majestat nua, amb un cap desproporcionat i marcadament simètrica, i la del crucifix de Sant Peir d'Escunyau, amb la pintura força ben conservada. Per l'interior de la Torre del Casal Martinyong clourem la visita al museu. La passejada que fem ara per la vall la fem de dalt a baix i la comencem al capdamunt, on hi ha Montgarri. Saltem després cap a Baqueira, on les estacions d'esquí han transformat el paisatge i han fet que la vall s'obrís i els seus habitants poguessin subsistir prescindint de l'agricultura i sobretot de la ramaderia que era aquí tradicional. Bagergue és el poble més alt de l'Aran. Els seus 1.419 metres en fan un lloc en què la rigorositat del clima s'apercep tot passejant pels seus carrers. L'església romànica de Sant Feliu s'alça esvelta, mostrant-nos les seves pedres centenàries. A l'interior la guia ens mostra al peu de l'altar que procedeix d'una estela funerària preromànica. Al retaule de l'altar podem veure Sant Feliu amb la pedra de molí al coll.
A les parets hi ha 12 quadres del Via Crucis que tenen un significat especial pels sabadellencs, ja que són pintures del nostre admirat dibuixant Agustí Masvidal i Salabert, el farmacèutic de la Rambla. La història és senzilla. El cap visible del poble era Agustí Ferrés, sabadellenc. Com que el Via Crucis havia desaparegut, va proposar a en Masvidal que en pintés un. Així ho va fer i els el va regalar. I encara més, amb fusta preparada pels ebenistes Rovires de la Creu Alta, va pintar una creu calcada que l'original, que és al Museu d'Art de Catalunya. Unya és també un poblet de muntanya que correspon, com Bagergue, al municipi de Salardú. Aquí hi ha un dels edificis civils més interessants de l'Aran, la Casa Brastet, antiga casa senyorial bastida el 1580, edifici fortificat. A l'altre extrem del nucli urbà hi ha l'església parroquial de Santa Eulàlia, que es destaca de lluny pel seu campanar d'aire oriental. La resta de l'edifici és romànic i decorat amb unes arcuacions que fan pensar molt i molt amb les de Taüll. Damunt del portal adovellat hi ha una pedra esculpida amb un crismó. Un dibuix semblant és reproduït en un dels laterals. Quan te digues, aranès. Jo quan he anat amunt m'ha parlat amb aranès. Tredòs és una vila arraulida en una obaga al peu de l'ermita de Sant Esteve. La vegetació hi és molt abundant i en aquesta època hi ha força flor de cucut, d'un groc molt intens, narcisos blancs, també de grocs, herba fatgera de flor blanca i un camp sencer farcit de pixallits. Abans d'arribar a Tredòs, des de Salardú, hi ha al nord de la població el santuari de la Mare de Déu de Cap d'Aran, un monument romànic del segle XII que llangueix sense culte després que una moderna església s'ubiqués a la mateixa estació, tot deixant inactiu un dels monuments més simbòlics del romànic aranès. És un edifici històric per tal com s'hi reunia cada any, el 2 de setembre, el Consell Generau de Raval d'Aran. A la cara nord hi ha el cementiri municipal. El campanar de torre és una robusta construcció separada de l'església i de base quadrada. Una delicada ornamentació mostra aquesta porta tapiada situada a la cara de tramuntana. L'interior del santuari contenia un conjunt interessant de pintures murals romàniques, actualment en un museu de Nova York.
que les mostra adossades a la conca de l'absis de la capella de Fuentedueña de Segòvia, traslladada també allí. Salardú, vila identificada amb la neu, pas obligat per arribar a Baqueira, fou històricament la porta que tancava les invasions feudals dels senyors del Pallars. Avui té un alberg de joventut i una considerable oferta hotelera. La majoria de les cases han estat restaurades, algunes respectant dependències antigues avui fora d'ús, com aquest forn de pa. A la part alta, on avui hi ha l'església, hi havia el castell de Salardú. El campanar del segle XVI té sageteres i es creu que havia estat també torre de defensa. La renglera de forats de la façana i els murs laterals delaten l'existència d'un antic atri. És una església de finals del segle XII i començaments del XIII. Presidint l'altar major hi ha el cèlebre Crist de Salardú, una talla de fusta policromada del segle XII, salvada de la destrucció de 1936. Dins d'una fornícula hi ha una valuosa pica baptismal. Unes bigarrades pintures del segle XVI cobreixen bona part del creuer. Destaquem el pis, habilitat també per a seguir les funcions religioses, que abasta part de les 3 naus de l'església i té, per tant, força capacitat. Els permòdols que sostenen la cornisa dels absis són de pedra esculturada amb motius molt variats, entre els quals destaquen la d'una figura femenina asseguda exhibint els genitals. Des de Salardú es pot contemplar la majestuositat de l'Aneto i el de la Maladeta. Des d'Arties, el Montarto adquireix tota la seva magnitud de muntanya solitària i imponent. El nom d'Arties prové del basc i vol dir pla entre aigües. Efectivament, es troba a cavall del riu Garona i és un poble farcit de romànic i de cases nobles que mostren el llinatge dels seus habitants. L'església parroquial de Santa Maria d'Arties és ubicada davant d'una torre militar, la Torre d'Entransaigües, únic testimoni de l'antiga fortalesa que hi havia aquí. El campanar és del segle XVI, però la nau i els absis són del XII. Com moltes de les esglésies de la vall, es fa difícil de poder-hi entrar per a visitar-les i encara més per filmar-les o fotografiar-les. Durant segles la vall ha estat pràcticament tancada a l'exterior.
Probablement és per això que l'aranès és força desconfiat, si més no, fins que s'estableix una llarga coneixença. A l'esquerra de la Garona hi ha Escunyau, població del municipi de Viella. La ramaderia aquí no ha estat tan castigada pel turisme i es manté millor. És una població que té alguns edificis interessants de caràcter civil amb llindes del segle XVII. També aquí, però, s'hi ha edificat cases noves per a estiuejants i sobretot per a hivernants. L'església parroquial de Sant Peir o Sant Pere és a la part més alta de la població i ha estat reedificada diverses vegades. Aquí admirem la portalada situada a la cara nord, on també hi ha el cementiri. Una portada que va ser construïda al segle XII, força bonica i, sobretot, original. Una mica més avall d'Escunyau, a la mateixa vora del riu i gairebé a les portes de Viella, hi ha Betren. El poble s'estén al llarg del que havia estat el camí Reiau, o sigui el camí ral. De l'antiga església de Sant Cernill en queda solament un relleu, encastat en un mur, i el campanar. Era una església bastida al segle XI i refeta el XIV, XVII i el XIX. A l'interior del que era el temple hi ha avui el cementiri. L'església parroquial actual és a l'altre cap del poble. Té la mateixa advocació de Sant Cernill, antigament Sant Esteve, i és de transició entre el romànic i el gòtic. Va ser renovada també al segle XIV. Destaca la portalada situada a la façana nord. És decorada amb 60 figures en relleu al·lusives al judici final. Al centre del timpà hi ha la Mare de Déu i l'Infant. Aigües avall de Viella, al mitjaran, hi ha aquesta pedra llarga o suposat menhir. Té uns 2,40 metres d'alçada i es considera que aquest és el centre geogràfic de la vall. Molt a prop de la Peira de Mitjaran hi ha les ruïnes consolidades de Santa Maria de Mitjaran, edifici romànic on se celebraven els juraments dels governadors de la vall i dels seus assessors,
Aquí es venerava la Mare de Déu de Mitjaran i el Crist de Mitjaran, que hem vist a l'església de Sant Miqueu de Viella. Utilitzada com a polvorí, va ser volada el 1938. A la Vall d'Aran hi ha uns 6.200 habitants que viuen en 33 pobles escampats pel territori, però no massa allunyats els uns dels altres. Vilac està literalment penjat a mitja muntanya, també al Mitjaran, al centre de la vall. Es diu que si Eraval siguessi un ueu, Vilac ne seria et mitjó, o si la vall fos un ou, Vilac en seria el rovell. L'església parroquial de Sant Feliu s'alça fora del nucli antic i conserva força elements de l'edifici romànic. Viella. Aubert. Des de la població d'Esbordes, una pista forestal avança per frondosos boscos tot seguint la ribera de l'Artiga de Lin. L'Artiga, que en aranès vol dir vall, acaba amb un gran pla conegut com el Plan der Artiga. Aquí les aigües del glacial de l'Aneto ressorgeixen des de l'interior de la terra. Són els Uells de Jueu. Aquest aflorament és un dels punts més visitats de la vall. L'excursió a l'Artiga es complementa amb la visita a la font de Gres i Llum. Fins ara ens hem passejat pel Cap d'Aran i pel Mig Aran. Ara entrarem al Baix Aran. Si alguna cosa no és gens escassa a l'Aran és l'aigua. Les precipitacions són més abundants a la tardor i a la primavera, mentre que a l'hivern i a l'estiu el clima és més sec. A la fi d'un any normal, la mitjana de dies plujosos és de 102, mentre que els de neu superen la trentena.
La civilització romana també va arribar a l'interior de la vall. Testimonis d'aquesta època els trobem en forma de pedres esculpides encastades generalment a les esglésies. La capital del Baix Aran és Bossòst, situat a cavall de la Garona, principalment a la banda de ponent. Un passeig ombrejat de plàtans és farcit de botigues de souvenirs, té un aspecte d'influència clarament gascona i ens adverteix de la proximitat de la veïna França. Al terme de Bossòst hi ha una de les dues fronteres amb què compta la vall, el Portilló, que comunica amb l'Uixón. El casc antic, o cas d'Eravila, defuig el sorollós centre comercial i s'enlaira encerclant l'església de l'Assumpció, sens dubte l'obra mestra del romànic aranès. És una obra del segle XII, respon als cànons més tradicionals del romànic i s'ha mantingut amb molt poques reformes. És interessantíssima la portalada nord, amb aquest arc decorat amb escacats, i el timpà de marbre negre, on hi ha representat el Pantocràtor amb els signes dels evangelistes, el sol i la lluna. El campanar és el més bonic de la vall i del tipus dels de la vall de Boí. A la façana sud hi ha un altre portal, més modern que l'anterior, del segle XIII, que és més senzill. A l'interior del temple es conserven uns plafons de fusta bellament treballada, obra dels artesans del segle XVI. Les, també a la ribera de la Garona, és un poble un bon xic turístic, amb un cert aire afrancesat. Quan un foraster es passeja per Les, es troba un tronc estrany d'uns 8-10 metres d'alçària pal plantat al bell mig de la plaça veïna a l'església de Sant Pere. L'anomenen l'aro. És un costum probablement anterior al cristianisme. Hem afegit aquí unes imatges d'una pel·lícula de Francesc Turc on s'explica. Un dels costums més antics es celebra a Les. Consisteix a plantar un tronc d'avet la tarda del dia de Sant Pere.
El darrer matrimoni col·loca una corona i una creu de flors mentre es canten cançons al·legòriques. L'aro queda plantat fins a la vigília de Sant Joan de l'any següent, en què tornarà a reunir-se tot el poble per cremar-lo. Rosa floret, on pensament s'enxupen ses coses seria per incuter. Vene para de suera polca y pica pica y saela. Vene para de suera polca y vira vira no se para. L'any 1823, el nucli antic de Bausen gairebé desaparegué a causa d'un incendi. Aquest nucli era situat una mica més avall que l'actual. L'església data de 1709. També en un dels murs d'aquesta església hi ha encastada una pedra esculpida d'època romana. Antigament, les teulades de la Vall d'Aran, que no eren cobertes amb lloses del país, i eren la majoria, es construïen amb palla, generalment de sègol. D'això no pot fer massa anys, ja que encara hem trobat alguna borda coberta així. Com que era un teulat al qual calia pujar-hi sovint, hi havia sempre una espècie de graons, els anomenats panaus, que han esdevingut una espècie de símbol de la casa aranesa. Encara es manté en els teulats actuals, els que són coberts amb pissarra portada de Galícia. Entre casa i casa hi havia sempre una separació a manera de tallafocs. Les caputxines són les finestres que il·luminen les golfes. La inclinació de les teulades és força pronunciada sempre per poder escórrer ràpidament l'aigua i la neu. Bausen, d'on venim, i Canejan són els dos últims pobles que trobem abans d'arribar a la frontera. La seva a un i l'altre vessant de la vall els condiciona enormement, ja que mentre Bausen ha conservat les antigues formes de vida, Canejan, mercès a l'emplaçament d'una central hidroelèctrica i a les explotacions forestals, va poder millorar les condicions de vida dels seus habitants. Des de Canejan cal visitar la ribera del Turan, una de les més ferèstegues i menys visitades, on es troba Sant Joan Turan, un poblet deshabitat i ara reconstruït per estiuejants que hi passen les vacances.
Vet aquí el nostre recorregut per aquesta vall de valls, que és la Vall d'Aran.